El naturopàtic Vilafant de Futbol Sala ha presentat els seus equips. Un juga a la Lliga Nacional Catalana i l'altre ho fa a la segona divisió territorial. L'acte s'ha celebrat al poliesportiu de Vilafant i ha començat poc abans de les 5 de la tarda. Aquest any el primer equip jugarà a la UEFA Champions League. L'any passat va proclamar-se campió de la Copa Catalunya. Avui és un dia important, hem presentat un segon equip i fem la continuació del primer equip. Aquest primer equip, que jugarà el mes de maig, competicions europees, jugarà a la UEFA Champions League i que per nosaltres és un repte apassionant. És el primer equip de la ciutat que el juga, de la comarca, i crec que podem fer un gran paper. Esperem que la Lliga ens vagi igual de bé que l'any passat, intentar repetir el títol de Copa, i en aquest segon equip, uns nanos joves que el que volem és que juguin, es diverteixin i, com ha dit la Consol, que es formin. Bé, avui estem contents d'haver vingut aquí a acompanyar el Futbol Sala Vilafant a la seva presentació dels dos equips d'aquesta temporada. Contents perquè s'ha fet un segon equip de nanos joves, que molts són de Vilafant, i l'objectiu nostre és, evidentment, fer hincapié en tota la formació esportiva, i per tant el futbol sala és una part més dels esports que nosaltres volem que tinguin arrelament al nostre municipi, i desitjar-los molts d'èxits, molta sort, i també destacar que el futbol sala té un grup de patrocinadors que fan possible que aquest equip estigui en el nivell que està i que aquest any pugui jugar al campionat de la UEFA com a campions de l'any passat de la divisió d'honor. Per tant, molt contents que un any més puguem estar aquí i esperem que tinguin una temporada amb molt d'èxits. Després de la presentació, el naturopàtic Vilafant s'ha enfrontat al Castellví, aconseguint la victòria per 1-0 amb gol d'Adrià. 3 importants punts després de l'aturada de les festes nadalenques. El filial ha perdut 6-8 amb l'Olímpic Argentona. Sigue.